Què tal, com esteu? Benvinguts i benvingudes a Veus que acompanyen el videopodcast que vol ser un espai de conversa i de reflexió sobre aspectes del sector social. I avui parlarem de jugar. Jugar, sí, perquè jugar sempre s'associa a unes edats molt tempranes, no? De nens i de joves, però és que el joc s'hauria de mantenir al llarg del temps, durant tota la vida, gairebé. I avui ens acompanya la doctora Coral Gallardo, que ella és la directora de projectes internacionals del Departament d'Estratègies Territorials de Plataforma Educativa. Molt benvinguda. I per altra banda tenim la Laura Suárez, que és dinamitzadora del projecte Domus Ludens i és educadora social d'un CRAE de la Fundació Resilis. Vinga, doncs molt benvingudes a les dues. Jo començaria parlant de què és això de Domus Ludens, perquè al final Domus Ludens ve del llatí, que es tradueix com la casa que juga. Però d'on surt aquest projecte? Què és això? Què és Domus això? Ludens. Exacte. Sí. Doncs el Domus Ludens és això, és el que tu dius. Volem que es jugui a totes les cases. I nosaltres que ens dediquem en part a centres residencials, doncs també volem que s'hi juguin allà. Doncs bé, aquesta idea va sorgir perquè durant la pandèmia tothom va quedar confinat a les cases i en els centres residencials també ho van patir a la nostra manera. I durant aquest temps doncs, vam jugar molt a jocs de taula. Va ser una estratègia molt bona per poder matar el temps d'alguna manera. Llavors, ara d'aquí, el gerent de l'entitat de Resilis doncs, va veure que aquí doncs, es podria aprofundir en tot això i va idear doncs, aquest projecte que al final es va proposar en un Erasmus Plus i vam fer una prova pilot amb una entitat alemana i una altra de Polònia. I aquí va sorgir tot el projecte Domus Ludens. Però, a veure, estem parlant de l'època del 21 al 23, que és la postpandèmia, que és això que estaves explicant tu, però encara dura avui dia. Vull dir que està més que implantat a Catalunya, sí? Sí, la prova pilot va ser l'excusa per poder implementar el projecte de manera organitzada dins dels serveis, no? Però el Resilis confia molt en aquest projecte i està molt implicat en això i per aquest motiu ara a tots els centres de Resilis s'està duent a terme aquest projecte. Sí que és veritat que hi ha serveis que potser tenen més facilitat per poder-ho fer de manera més continuada, gràcies. Sí, en canvi d'altres doncs, potser tenen més dificultats per poder-ho fer tan seguidament, no? Però sí, podem dir que estem... Realment, sí, el que estem intentant, perquè la prova pilot doncs, era sistematitzar sessions de joc de taula, no? I fer-ho d'una manera periòdica, un cop a la setmana, doncs, poder jugar i mantenir aquest espai dintre de la dinàmica diària del que són, no? els nostres centres residencials. Llavors, la prova pilot va sortir molt bé, els resultats van ser molt positius, sobretot per la vivència tant dels joves com dels professionals, i a partir d'aquí això s'ha generalitzat. Ja ha participat tots els centres de Resilis i, tal com diu la Laura, no en la mateixa mesura, però si més no, l'eina està disponible allà. I ara, doncs, evidentment, doncs, volem extrapolar-ho a altres contextos, perquè hem vist que el resultat és molt bo. Però estàs dient que els resultats van ser molt bons, però com ho sabeu, això? És a dir, vau fer alguna mena d'estudi previ, després un post-estudi, un estudi després? Aquest projecte va venir vinculat també amb una avaluació de l'impacte que va fer una universitat, la Universitat de Girona, i aquí es van fer una avaluació prèvia, abans de començar tot aquest estudi, vam preguntar a les persones que participaven, que eren adolescents entre 13 i 17 anys, i als educadors referents, a les persones que estan amb ells dia a dia. Llavors els vam preguntar diferents aspectes sobre com percebien les seves habilitats, la seva satisfacció vital, les relacions entre ells. Vam fer les mateixes preguntes abans de començar aquest projecte i al final. I què vam veure? Aquí vam veure doncs, coses molt interessants. Al principi, just abans de començar aquest projecte, vam veure que els adolescents percebien molt positivament les seves habilitats en general. Les seves opinions eren molt positives. En canvi, el grup de professionals els avaluava bastant per sota, significativament inferior. En canvi, després d'aquesta experiència pilot de 8 mesos compartint aquestes sessions de jocs i de més,
Els adolescents, més o menys, van mantenir el seu punt de vista, però els professionals van augmentar les seves percepcions equiparant-se a la dels adolescents. Llavors, aquí hem vist que sí que hi ha conseqüències, hi ha efectes positius en quant a aprenentatges diversos. Però que, a més, mutu. Vull dir, es veuen els resultats, no? Perquè qualsevol podria dir, ostres, sí, evidentment, aquests joves han fet una evolució i ara se'ls veu més relaxats, més oberts, no? Suposo que... Però, per altra banda, es pot fer la lectura que els mateixos dinamitzadors també hagin fet algun canvi, no? O s'hagin adequat millor els joves. No ho sé, això m'ho heu d'explicar vosaltres, eh? Aquí són les dues hipòtesis que tenim sobre la taula, no? Una és que els propis adolescents no siguin conscients, no puguin fer aquesta mirada més introspectiva de valorar la seva pròpia millora, que seria possible, i sempre en el grup d'adolescents sabem que necessitem més temps per això, no? Potser si els preguntéssim ara, no sé, no? Que han passat un temps, ja sabríem una mica més, però realment aquí, en el dia a dia, el que valorem és aquest canvi de mirada dels professionals, perquè aquí la Laura ens pot ajudar molt en aquest aspecte, no? De com en el nostre dia a dia tenim una mirada més amable amb les persones que atenem i les valorem més. Clar, al final les dinàmiques en els serveis són molt ràpides i sempre hi ha moltes coses a fer, no? Els deures, els extraescolars, no? Les dutxes, el sopar, tot està molt marcat i molt estipulat, i el poder fer aquesta pausa per estar simplement a prop, sense estar posant límits constants, no? En una situació d'iguals, de joc, un moment més agradable i més tranquil, ha permès, no? També conèixer millor els nostres joves i veure'ls des d'un altre punt, no? No tant de, és que no fa bé els deures o l'extraescolar, no? Sinó, ostres, doncs mira quina capacitat té en mediar davant d'un conflicte que ha pogut sorgir en el joc, o... Bueno, la mirada i l'aprenentatge que hem fet també d'ells ha sigut més profund. Per tant, la mirada ha canviat perquè els hem conegut més, segurament, també. Clar, però el benefici del joc, jo diria que per una banda és aquesta part de relaxació, perquè estàs focalitzant en un altre... Per exemple, no sé, tots són jocs de taula? Abans, sí? Tots són jocs de taula. Doncs tu entenc que et poses a jugar a taula i t'estàs oblidant de la resta, per tant, tens aquest efecte de relaxació. I aquesta potser és la porta d'entrada amb aquests joves, que entenc, a més, que són joves que no estan tenint una vida fàcil. Sí? És així? Sí. De fet, moltes de les opinions, comentaris que vam recollir en aquest estudi era precisament això, no? De que els joves deien m'ha agradat disposar d'aquest temps de qualitat. I ho definien així, no? Temps de qualitat. Això és una expressió molt maca, perquè de temps en tenim, no? Tots tenim temps lliure, però en els centres residencials tendim a ocupar-ho. Hi ha moltes coses a fer durant el dia. I llavors explicaven que aquest temps compartit en aquestes sessions de jocs, són jocs de taula moderns, no? O sigui, és jugar, veien això, no? Que s'ho passaven molt bé amb la companyia de l'equip educatiu. I quins jocs són exactament? Jocs moderns, sí, però quins? El parxís podria ser, es podria considerar modern també el parxís, no? Disculpeu, no ho sé. Sí? Bé, dins del marc del projecte es van seleccionar, l'equip que va implementar el projecte va seleccionar 20 jocs de taula que havien de complir certs requisits, no? El primer, doncs, que poguessin trobar-los en els idiomes, no? I en els països on es feia la prova pilot, i el segon, que hi hagués diversitat, no? Jocs que fossin de llarga durada, jocs més curts, jocs que poguessin ser competitius, jocs cooperatius. Hi havia una mica de varietat i diferents habilitats a treballar en els diferents jocs que estaven en el projecte. De fet, no, podem anomenar algun, no? Perquè es puguin conèixer. De fet, el joc estrella que va triomfar durant aquesta prova pilot va ser el Virus, no? O sigui, és un joc molt conegut. Després tenim jocs més llargs, que requereixen una estoneta més llarga, com el Carcassonne. No sé, en el teu centre, quins jocs... En el moment de la prova pilot va triomfar molt un que es deia Love Letter, el Dabel sempre funciona, Aventurers al tren... És que n'hi ha molts, és que n'hi ha moltes... Sí. Bueno, més que res que em sorprèn també que única i exclusivament siguin jocs de taules, que es podria extrapolar a un altre tipus de joc. Quantes hores a la setmana teniu previst o aneu treballant, o va en funció de cada centre?
A l'inici, durant la prova pilot, s'havia de jugar una hora a la setmana mínim. Un cop va acabar s'havia de fer també uns testos, no?, quan acabàvem les sessions, llavors estava com molt marcat que s'havia de jugar sí o sí un cop a la setmana, una horeta. Actualment no està estipulat, cada servei s'organitza com considera i com pot, però la idea és que no es perdi la flama del joc i anar jugant i buscar moments. Per exemple, en el meu servei, en el meu CRAE continuem jugant el mateix dia que es va estipular en aquell moment i és el dia sagrat de fer jocs de taula. L'estratègia que vam utilitzar nosaltres va ser un dia lliure de pantalles, perquè si no, doncs la tendència sempre és anar cap a ordinadors i mòbils i tal. Llavors vam utilitzar l'estratègia de fora pantalles, dia lliure de pantalles, però no els vam obligar a jugar, perquè si tu obligues algú a jugar i no en té ganes, la sessió aquesta serà una ruïna, no? Anirà molt malament. Llavors, vam decidir això, fer lliure de pantalles i que poguessin escollir si volien jugar amb nosaltres o si volien fer deures, llegir, pintar, no sé, que utilitzessin la creativitat. Al principi va ser molt difícil, perquè a més ells sabien que formaven part d'una prova pilot i que havien de jugar sí o sí una hora setmanal, llavors va ser complicat, però després es van enganxar molt ràpid. Va ser guai, perquè buscaven ells el moment per poder jugar amb nosaltres. De fet, altres serveis ho han fet de diferents maneres, no? Sí. Cada servei, doncs, els equips educatius tenen un ventall molt ample de possibilitats i cada servei ho va fer diferent. Llavors, aquest és un exemple d'una programació molt sistemàtica, d'altres ho van fer per petició de joves, d'altres ho van fer en estones així més mortes, però sí que destacaria que aquesta estratègia, no?, d'utilitzar el joc de taula com un espai sense pantalles, això ha sigut una opinió generalitzada. Inclús els propis joves participants deien que els anava molt bé poder desconnectar, no? Que és molt curiós. I ja no parlo dels equips professionals, que això ho han valorat moltíssim, perquè ja sabem que quan hi ha pantalles tot queda relegat a un segon pla. De fet, nosaltres vam començar així, però en molts altres moments va sortir de manera natural el poder jugar. Ho demanaven ells en altres moments on sí que podien fer ús de pantalla, però els hi venia més de gust poder compartir aquest espai de qualitat amb nosaltres i amb els seus companys. I això també era guai, veure aquesta màgia que tenia, no?, de voler passar temps junts. Aquesta ha sigut la conseqüència del projecte. Sí, No? O sigui, completament. l'inici va ser una mica més dirigit, no? Necessitàvem certa coordinació per poder engegar tota aquesta dinamització, però un cop que els adolescents, que ja sabem que els hi costa totes les coses noves, no?, i sobretot si provenen dels adults, que la seva primera resposta és no, però un cop que ja es van habituar, ja eren els propis joves qui feien aquesta iniciativa, no?, o inclús fem una sortida, ens emportem el double, que és més àgil i es pot jugar. I a partir d'aquí el que volem, o el que estem treballant és això, no?, és la continuïtat d'aquest projecte i l'ampliació tant com es pugui. Abans preguntaves, no?, que quins jocs... Això va començar amb una selecció de 20 jocs, però ara per ara cada servei juga als jocs que els hi venen de gust. Si volen jugar al parxís també està bé, perquè al final l'excusa és la mateixa. No, perquè, exacte, si al final, no, quin és l'objectiu d'aquest Domus Ludens? Precisament és que aquests joves es puguin obrir, que tinguin més tranquil·litat, que facin anar... Bueno, l'estratègia, de fet, suposo que us haureu plantejat el fet que jugar sembla que estigui mal vist, quan de tota la vida també s'ha escoltat que jugant s'aprèn, no? Per tant, no sé, per això també sembla molt i molt interessant. Aquí hi ha dos objectius. Un molt bàsic, que és hem de fomentar el dret al joc. I el dret al joc, tal com deies a l'inici, en totes les edats. També a l'adolescència, que ja sabem que volem que siguin persones molt productives en el seu futur, però també necessiten aquest temps de lleure, d'un oci productiu per si mateixos, no?, i que puguin gaudir del joc. En aquest projecte fem el joc de taula, perquè és una eina pràctica i fàcil, però això seria fàcilment extrapolable a altres contextos, segurament. L'altre tema és això, és que està molt demostrat i hi ha moltíssima evidència que el joc de taula té molts beneficis. I nosaltres ja hem vist que això té molts beneficis en els nostres serveis. Com ara el que estem parlant, hi ha millores en els vincles relacionals. Això ho valoren moltíssim totes les persones que han participat, tant a nivell de joves com a persones professionals. Ha millorat el que és l'ambient, el clima,
del propi servei. Sí, és una estratègia, el joc de taula és una estratègia que realment el que volem és que tot professional que treballi amb persones que tingui en allà, no? Doncs, com una possible eina per treballar tot el tema vincular. I us prepareu d'alguna manera, vosaltres? Sí, es fa una formació sobre que el títol que et dona és d'agent lúdic, que la van començar doncs, els companys que van iniciar el projecte juntament amb un professional de la Juganera, que va ser la cooperativa que era l'experta en jocs, no? Llavors ens van fer una formació per poder llegir una mica en quin moment es pot jugar, quin joc és el més adequat, poder veure una mica el clima que hi ha i l'estat en el que estan els nostres joves per veure quin és el joc més adequat. Hi ha jocs que són més gasolina, més ràpids, més accelerats, que no ens ficarem a jugar a les 8 del vespre si hem d'anar a dormir, no? Doncs ens ensenya diferents estratègies per poder saber quin és el joc més adequat en cada moment. I, Coral, t'he presentat com a doctora. Tot això té també una petita història al voltant precisament del projecte de Domus Ludens. Efectivament, sí, jo soc doctora gràcies al projecte Domus Ludens perquè doncs, en el seu inici jo treballava a la Fundació Resilis portant la direcció d'un servei i se'm va proposar doncs, fer un doctorat industrial juntament amb la UDG i l'entitat Resilis. Em va ser aquest projecte i avui en dia doncs, ja tinc el meu doctorat i també doncs, això, no? Aprofitar doncs, que aquest projecte es pot extrapolar a molts més àmbits, perquè hi ha articles, si algú està interessat, hi ha molta més evidència a tot arreu. Però et treia aquest tema precisament perquè ens agradaria molt conèixer aquestes conclusions a les que tu vas arribar gràcies a aquest doctorat, no? Després de fer aquest estudi i aquestes observacions tan de prop. Les evidències més clares d'aquest estudi és que el joc de taula és una eina molt versàtil, que es pot aprofitar per treballar moltíssims aspectes, però molts aspectes. Nosaltres ho hem enfocat a centres residencials amb adolescents, però és fàcilment generalitzable. Llavors, aquí també és aquest apunt de la possibilitat d'altres contextos. L'altre tema, l'aspecte més important, és la relació entre professionals i joves. Els jocs de taula fan que aquesta verticalitat desapareixi i llavors poden estar en un context molt més relaxat, el clima relacional millora, hi ha més confiança i això és la base per poder treballar amb els joves que tenim. Llavors, és això, el joc és una eina com altres que tenim disponibles tots els professionals, però que ens agradaria això, no? Que estigués molt, molt present. I, evidentment, com diu la Laura, una miqueta de formació. Jugar per jugar està bé, sempre estarà bé i és un espai molt maco, però sí que donem molt d'interès i molt d'importància a aquesta formació específica. Que precisament per gestionar també aquestes emocions que es generen depenent de quin joc, depenent de com estiguis tu també, no? Tu, Laura, hi ha el cas d'uns joves que van anar a explicar el projecte i que estaven especialment satisfets de la seva experiència. Clar. Explica'ns-ho. Sí, ho comentàvem, no, abans, que els joves que tenem són joves que han tingut una història de vida complicada i que no els està sent fàcil, no, les coses. Llavors, el joc de taula els hi porta moments de tranquil·litat i de benestar, no, i de vincle i riures, no, amb les persones que els atenem, no? I al principi va ser difícil, com us deia abans, però se'ns van enganxar molt ràpidament en el meu servei en concret. Vam tenir aquesta sort o no sé molt bé el per què, però va funcionar molt bé i vam tenir 2 joves en concret que estaven molt orgullosos de la seva implicació en el projecte, que constantment ens demanaven jugar i ja jugaven ells, però el divertit era que hi juguéssim també nosaltres, no? I quan la Coral, juntament amb la Universitat de Girona, van fer l'exposició a Barcelona dels resultats del projecte, es va proposar que pogués participar algun dels joves i poguessin explicar com ho havien viscut ells, i vam tenir 2 joves que estaven molt motivats en el meu servei i clar, aquest record el tindran sempre. Què van dir? Pues estaven molt contents, explicaven això, no? Que la relació amb nosaltres doncs, havia canviat, que els agradava passar temps de qualitat amb nosaltres, totes aquestes coses que hem anat comentant, no? Tots els beneficis que té, van sortir de la seva pròpia boca, no? Ells mateixos ho van exposar i això va ser molt xulo perquè anar a Barcelona a explicar tot això pels nanos va ser un momentazo molt guai, sí.
Sí, molts dels joves realment valoraven aquest temps com un temps extra dintre del centre, no? Perquè abans la Laura ho ha explicat, en els centres es viu molt de pressa, perquè sempre hi ha presses i el rellotge va apretant tot el dia. I semblava que aquesta estona era un moment de no, ara parem i juguem. I realment estic per tu. Llavors, aquí sí que tot el grup d'adolescents això ho ha valorat moltíssim. De fet, hi havia una pregunta clau, no? Que és quan finalitzaven el projecte els hi preguntàvem recomanaries el projecte i per què? La gran majoria deia que sí. No? I les respostes eren perquè m'ho he passat bé, perquè és divertit, perquè he conegut millor els meus companys i els educadors. Vull dir, tot eren respostes molt positives. Doncs, escolta, jo no sé si voleu afegir alguna cosa més, però crec que ha quedat superentès, ho hem explicat molt bé. És un projecte, la veritat, suposo que molt satisfactori. A tu se't veu com quan expliques, Laura, sobretot aquesta manera d'explicar d'aquests joves, no? Així que moltíssimes gràcies a Laura, Coral, per la vostra feina, per aquest projecte Domus Ludens i que ens recorda, efectivament, el que dèiem, no? Que jugar ho hem de fer a totes les edats. Així que, insisteixo, moltes gràcies per haver-nos acompanyat al videopodcast Veus que acompanyen, una iniciativa de Plataforma Educativa. Ens veiem al proper capítol. Moltes gràcies.